Hola a totes i a tots. No hem trabucat. Us estic ensenyant una manera de fer llavors de dues fruites que tenia per casa i que mos hem menjat aquests dies. Bueno, això són dos pinyols de llimona, val? I això són llavors pinyols d'una pera. El que farem amb aquestes dues fruites serà eixugar-les ben eixugades per tractar d'aconseguir que se converteixin en llavors, que germinin. La primera passa ja vol dir que és quan tingueu els pinyols, eixugar-los durant un dia i mig o dos. Ara que hem deixat d'eixugar els pinyols de les dues fruites, els hem banyat una mica un tros de cotó, està humit, no està encharcat, ho veus? I les hem embolicat per separat dins el cotó. Jo també hi he posat una servilleta perquè me va millor així. Això ho ficarem dins un tassonet, veus? Però no ha d'estar encharcat, ho hem d'anar mirant que estigui humit, val? Però no ha d'estar encharcat perquè no és una planta. Val? Una vegada això germini, tindrem les llavors per poder plantar en el nostre hort urbà pera i llimona. Mos veiem.